Som a l'espai del llegat Màrius Torres, dins la Biblioteca de Lletres de la Universitat de Lleida. Aquest enregistrament substitueix la ruta presencial que havíem preparat d'una hora i mitja de durada. Es preveia l'alternança d'informació amb lectures de textos del poeta, amb visionat de documents fotogràfics d'indrets i persones desaparegudes. El canvi de format i la reducció de temps ha implicat una remodelació dels materials. Hem hagut d'eliminar indrets i fer una forta reducció de la lectura de l'obra del poeta, a més de lluitar contra alguna de les inclemències meteorològiques. Es pot visionar la ruta virtual més extensa al web de la Càtedra de Màrius Torres dins l'apartat Espai Màrius Torres, itineraris. A més, la ruta de Lleida hauria de ser completada per la del Sanatori de Puigdolena, el Mas Blanc, on l'any passat es va inaugurar l'Espai Màrius Torres, i la de Sant Quirze Safaja, on el poeta està enterrat. Passejar i aprendre. Les rutes literàries són una manera planera de donar a conèixer escriptors i textos a un ampli i divers teixit social, cultural i escolar. La vinculació a uns indrets on ressonen palpitacions de l'autor pot generar noves mirades i enllaços emocionals, vivències personals i sovint compartides. Pot estimular la participació i les interpel·lacions. Pot permetre un diàleg molt més complet amb l'escriptor i amb el seu context ciutadà i paisatgístic. Aquest passejar i aprendre, com en un àgora, estimula la socialització cultural, estableix referents d'identitat i ajuda a reivindicar i actualitzar el nostre patrimoni literari. La ruta Màrius Torres a Lleida. Màrius Torres no va crear un important univers literari on sovintegen els referents geogràfics i, quan els trobem, no tenen com a funció descriure o presentar uns indrets, sinó servir-se d'elements del paisatge, de l'horta, de Ciutat Vella, dels trets més genèrics, per exemple, el riu o la boira, al servei de l'evocació de persones, la del pare, a molt lluny d'aquí, o d'etapes de la vida, la infància a la torre. Per això, la tria dels indrets contempla tant els espais relacionats amb la biografia del poeta com els de la seva recuperació. I com veurem, la majoria dels textos són fets des de la distància del Sanatori de Puigdolena. Ara que el braç pot tendar les fúries a terra, la ciutat... Comencem la ruta davant de la Paeria, l'Ajuntament de la ciutat, per situar-nos en el context històric de la Lleida de Màrius Torres. La Lleida de l'últim terç del segle XIX era una ciutat petita d'uns 20.000 habitants, provinciana, tradicionalista, conservadora. Però el tombant cap al segle XX s'obriren algunes escletxes en aquella societat suposadament homogènia. Hi va créixer el republicanisme, el catalanisme i l'espiritisme hi tingué un pes rellevant. Els padrins de Màrius Torres, Marià Torres i Manuel Perenya, i la generació del seu pare, Humbert Torres i Alfred Perenya, van ser protagonistes d'aquests canvis modernitzadors per mitjà del seu activisme cultural, social i polític. Màrius Torres va néixer el 30 d'agost de 1910, en aquest ambient ideològic i en aquesta Lleida més petit burgesa i moderna. Al llarg de la seva infància i joventut, viu l'esplendor d'aquests canvis i veu com el compromís polític i cultural és consubstancial a la manera de fer familiar. Per exemple, quan el poeta té 7 anys, el seu pare és escollit alcalde de la ciutat, democràticament, és el primer alcalde democràtic. I Alfred Perenya, el seu oncle, fa una tasca cívica i social molt important a la Diputació. Aquest mateix compromís amb el republicanisme catalanista comporta que al final de la Guerra Civil els Torres i la majoria dels Perenya s'hagin d'exiliar. El poeta, que viu la guerra ingressat en el Sanatori Antituberculós de Puigdolena, pateix per la desfeta i a la vegada sent nostàlgia pel món en què havia sigut educat. Quan el 1939 s'enfonsa la Catalunya democràtica, la seua ciutat d'ideals, i quan el 38 ja s'havia ensorrat literalment la Lleida Real, conquerida per les tropes franquistes,
Màrius Torres evoca Lleida amb una mirada diferent a la de poetes com, per exemple, Morera i Galícia. Una mirada més propera al simbolisme que al romanticisme i majoritàriament lírica. Des de la llunyania, com veiem en poemes com Molt lluny d'aquí, Màrius reveu i reviu el passat perdut, la Lleida idealitzada de la infantesa i la joventut, la ciutat dolça i secreta, amb la boira, el riu, l'horta, els antics carrerons, que són el marc de la trobada afectiva amb l'ama greu del seu pare. L'adverbi lluny del poema contrasta amb un ara, que explica la distància en què es troba de llocs i persones estimades, escampades en els diferents exilis, que intenta salvar amb l'escriptura. Escoltem la primera i darrera estrofa d'aquest poema. Molt lluny d'aquí, ser una ciutat molt lluny d'aquí, dolça i secreta, on els anys d'alegria són breus com una nit, on el sol és feliç, el vent és un poeta i la boira és fidel com el meu esperit. Res no crida el meu cor en més tendresa, ara, que aquells camins fondaus de xops i de canyars. El seu record fa un ròssec de recança al meu pas. Torna a la meva espatlla l'ama greu del meu pare. Som davant la casa familiar dels Torres. La casa familiar, situada al cor de la ciutat, permetia disposar d'un mirador de la vida social lleidatana. Des dels balcons de davant es tenia accés a la plaça de la Paeria, del Mercat i les Fires, i des dels balcons de darrere era un mirador del paisatge de l'Horta, de l'aigua del riu. Hi vivien tres generacions, la dels padrins, la dels pares, Humbert i Maria, la tieta Conxita i els seus germans més joves, Víctor i Núria. Màrius fou educat en un clima humanista i liberal, amb estudis d'idiomes, música i piano, i moltes lectures. No és estrany, doncs, que desenvolupés posteriorment aquestes sensibilitats en els seus poemes. La padrina Àngela l'embadalia explicant històries de ficció o aventures del seu pare, el senyor Gregori, i a la Biblioteca dels Torres hi havia obres de medicina, filosofia, literatura catalana, espanyola, francesa i russa. La lectura, com la música, era una activitat del dia a dia. Les idees espiritistes del padrí Marià, exposades al llibre La religió futura, van marcar profundament l'ambient i el tarannà familiar dels Torres. El seu fill, Humbert, les va continuar, ubicant-les en la metapsíquica, amb textos com Defensa de la metapsíquica, i en va ser un teòric destacat, reconegut internacionalment. Els Torres creen en l'existència d'un món no visible als ulls humans, però igualment real i objectiu, el món de l'ànima immortal. Per a ells, la mort no trenca la possibilitat de contacte amb les persones estimades. A partir d'aquestes vivències, Màrius Torres s'habituà des d'infant a mirar fit a fit i serenament la mort, a considerar-la un canvi d'estat de la substància espiritual, d'encarnat a desencarnat, i a seguir la moral evangèlica, però deslligada de tota mena de culte. Aquestes idees científico-religioses dels Torres xocaven frontalment amb l'ambient del catolicisme lleidatà de l'època. Una de les poesies que més bé reflecteix la manera d'entendre la religió en Màrius Torres és el poema Pelegrins. Escoltem-ne tres estrofes. Pelegrins. No ens aturem als temples on altres pelegrins arriben al llindar de la teva presència. No volem la teva ombra, volem la teva essència, pare de l'infinit que tots portem a dins. Sabem que en aquest món no arribarem a tu, però l'ardent impuls de fe que se'ns endú més enllà dels altars, els claustres i les aules, murmura en la nuesa del nostre temple intern, un himne que és un eco del teu silenci etern. O tu, que ets més enllà de les nostres paraules. La música formava part de la vida quotidiana dels Torres. Sempre tenien a l'abast el piano que tocaven els pares i la tieta Conxita. També Màrius,
sobretot sota el mestratge de la mare. El farà servir durant tota la vida. La música amara els seus poemes. Constantment n'evoca sensacions, fins i tot la sensualitat, que li desvella i un tret identificador de la seva poesia és la musicalitat. Més de 25 poemes dos publicats hi fan referència directa. Tan aviat és un acord com una nota, un crescendo o tota una composició que evoca. Li agradava de completar les imatges musicals posant-les en comunicació amb altres conceptes, com l'esperança, l'aigua, la mort. En resum, per ell, viure és música, com escriu el poema Mozart. Mozart. Endús d'un ritme fàcil i profund, també els nostres compassos voldrien un a un volar i somriure. També la nostra llei és una gràcia ardent, ala d'un ordre en moviment, ràpida, lliure. Potser la nostra vida sigui un mal instrument, però és música, viure. Som davant de la casa familiar dels Pereña. El pis de la família Pereña estava ubicat a poca distància de la llar dels Torres. Els padrins materns, Manuel Pereña i Maria Reixac, van esquerar 7 fills, 6 nois i una noia, Maria, la mare del poeta. Màrius Torres sovintejava aquesta casa i compartia hores de jocs i música, sobretot amb la seva cosina Helena, que solien tocar el piano a quatre mans. Manuel Pereña era advocat, catedràtic d'institut i periodista. El 1898 va fundar i dirigir el setmanari republicà L'Ideal, fins que va ser rellevat pel seu fill Alfred, que es dedicà, com hem dit, també a la política republicana. Les dones de la família Torres Pereña van ser invisibles en política, però fars en la llar. Van influir fortament en l'àmbit de la intimitat, com a puntals de la família, punts de referència en les primeres vivències, i van ser figures cabdals en l'educació de la sensibilitat del poeta. La mare, Maria Pereña, va estudiar magisteri. Tenia una bona formació musical. Tocava el piano, dibuixava molt bé i passava hores i hores cuidant el jardí de la Torre dels Pereña. Sovint, tots els cosins compartien jocs i vivències en aquesta torre. Aquest espai, avui inexistent, serà mitificat per Màrius Torres en els moments dolorosos del sanatori en el poema La Torre, veritable retall del paradís de la infantesa. Escoltem-ne la primera i la quarta estrofa. La Torre. El meu avi matern, que va tenir 10 fills, va fer, per a domar-los, una gran torre a l'horta, mig corrau de pagès sense panya a la porta i mig part de senyors amb bebònims i grills. Ara que ja sóc gran i seriós i dur, reveig uns baudadors, un pou, un hivernacle, dibuixats en un blau decorat de miracle. Som al pati de les Comèdies, que vincula tres espais importants en la biografia del poeta. El monument al desaparegut Liceu Escolar, on va fer els estudis primaris, el Casal de Joventut Republicana, inaugurat, igual que el Camp d'Esports, el 1919, mentre Humbert Torres era alcalde, centre cívic amb ball, cafè, impremta de diaris com La Jornada, i on el jove poeta va escriure, i l'actual Institut d'Estudis Ilerdencs, que després explicarem més detalladament. Màrius Torres viu l'edat d'or del Liceu Escolar com a escola laica, renovadora, activa, integradora i participativa, en la línia educativa regeneracionista de Giner de los Ríos. Fundada l'any 1906 pel matrimoni Frederic Godàs, enguany és el centenari de la seva mort, i Victorina Vila, amics dels Torres i partícips de l'ideari de joventut republicana. Pel setembre de 1915, Màrius inicià l'escolarització al nou edifici del Liceu de 1913, que tenia esgrafiats a la façana els noms dels seus referents culturals i ideològics: Vives, Llull, Rousseau, Froebel, Spencer, Montesino i Pestalozzi, el seu principal referent pedagògic. En aquesta escola, Màrius Torres va trobar continuïtat als estímuls intel·lectuals i artístics que havia rebut a la llar.
s'hi potenciaven totes les manifestacions artístiques, especialment les musicals, l'escriptura, el contacte amb la natura i les activitats complementàries. Publicada bé un butlletí amb mostres d'activitats escolars i reflexions pedagògiques. L'edifici fou destruït pel bombardeig feixista del dia 2 de novembre de 1937, quan la població civil va ser atacada. Entre les prop de 300 víctimes que va causar, hi havia 48 nens de liceu escolar i alguns professors. L'escultura d'Agustín Ortega, titulada Memòria, Dignitat i Vida, que representa un nen abatut al terra, vol retre homenatge a l'escola i recordar que mai més el braç potent de les fúries ha d'aterrar els ideals que volien vestir. Podem dir que Màrius Torres va tenir una infantesa plàcida, amb els jocs, calmats sobretot a la torre, els passejos per l'hort amb el padrí i el pare, els viatges al Tarròs, al poble natal del padrí Marià, per fer canvis d'aires. Als estius els passava a Vinaixa i Poblet, on inventava jocs teatrals, i a la platja de Sant Salvador, on escoltava els concerts de Pau Casals. Després del liceu, passà a l'institut a estudiar batxillerat, a l'actual edifici del Roser. I als 16 anys començà la carrera de Medicina a Barcelona. Alhora, s'anava conformant el seu caràcter, tímid, imaginatiu i elegant, però també irònic. Aleshores era un jove molt prim, més aviat baix, amb ulleres semblants a les de Gandhi. A la facultat, els seus companys l'anomenaven la molècula. Va ser un alumne excel·lent i va fer dues bones amistats, Santiago Montserrat, de caràcter seriós i psiquiatre brillant, i Jaume Elies, alegre i facetiós. A Barcelona va desenvolupar les aficions culturals, llibreries de vell, biblioteques, concerts al Palau de la Música, i va començar a fer versos. La mort de la mare quan tenia 17 anys li va provocar una crisi de bulia que superà gràcies a l'escalf familiar. D'ara endavant serà la Conxita, la Xita, que cuidarà la família. El poema Presència, de 1938, és un bon exemple atemporal de vocació d'alguna absència estimada. Escoltem-ne la primera i darrera estrofa. Presència. Com si les teves mans sobre els meus ulls encara poguessin com antany aturar-se amb amor, em plau, quan penso en tu, de tancar els ulls. Sonor, el teu record es mou en la tenebra clar. Després dels estudis de Medicina a Barcelona i de doctorat a Madrid, Màrius Torres retorna a Lleida el 1934 a fer de metge. Serà a partir d'ara un metge que fa versos, que alternarà bacils i rodolins, tal com diu a la Torricella. I també serà un cronista cultural. Enllesteix el recull Música de cambra i altres poemes i alguns poemes sobre l'horta. També fa versions de poesia francesa, escriu narracions breus i la farsa teatral Una fantasma com mira poques, influïda per l'auge del cinema. Des del pati hem pujat a l'espai de l'hemeroteca de l'antic Hospital de Santa Maria i actual seu de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. Aquí s'hi poden consultar moltes de les publicacions vinculades als Torres Perenya, com per exemple La Jornada, amb les cròniques culturals de Màrius Torres dels anys 1934-35. L'Ideal, amb els articles del poeta de 1936, escrits des del Sanatori de Puigdolena sota el pseudònim de Gregori Sastre, o la magnífica revista Lleida. També aquest edifici és protagonista de dos articles de temàtica cultural de Màrius Torres. Una ressenya titulada Hospital de Santa Maria, exposició d'artistes lleidatans, sobre la polèmica desfermada pel grup Art, encapçalat per Enric Crous, on defensa el debat generat, però es distancia artísticament de les posicions més avantguardistes. I un comentari crític titulat El trasllat del Museu Morera, sobre la col·lecció d'obres d'art del Museu Morera que el 1935 va acollir aquest antic hospital, on Màrius Torres reivindica que el museu no es converteixi en un cementiri d'art. La Lleida dels anys de la República era una ciutat culturalment molt activa.
Màrius Torres col·laborava amb els dos sectors del republicanisme. D'una banda, fent conferències divulgatives a l'Ateneu Popular, vinculat al revolucionari bloc obrer i camperol. I d'altra banda, com hem dit, amb cròniques a la jornada, portaveu de Joventut Republicana, sobre concerts, exposicions, cinema, política. En un context europeu en què el feixisme treia el cap i després tot el cos, Màrius Torres alertava ja del seu perill en articles com Les incompatibilitats i la democràcia i l'irònic Mussolini i l'etiqueta. Escoltem-lo. Un diari de Madrid ha reportat la figura d'Euduche manegant una vagoneta. Aquest original espectacle formava part del protocol d'inauguració de no sé quines obres que emprèn el govern italià. Mussolini, deia, ha substituït el bel rite de la primera pedra pel més eficaç de la primera vagoneta. És curiosa la proïja del feixisme de voler prescindir de les velles etiquetes i, en canvi, d'inventar-ne de noves més esportives i eficaces. Poques setmanes abans de morir Dulfus, les revistes varen propagar una altra foto de Mussolini, amb vestit de bany, passejant per la platja amb l'aleshores conseller d'Àustria. Em sembla una tendència perillosa. Perillosa pel feixisme, naturalment. Mussolini vestit de gala pot conservar indefinidament el seu imperi. Si els italians el veuen massa amb vestit de bany, trobaran que és un home com els altres, i això, un home com els altres, ja és democràcia. Les seves cròniques no són només locals de Lleida, sinó des de Lleida. Les seves referències culturals són europees i els actes culturals els mesura per la seva qualitat, pel seu gust i per l'emoció que desperten, no pas pel seu lleidatanisme. I tots de ser textos d'època, els seus diagnòstics no han passat d'actualitat precisament perquè semblen fets des d'un cert distanciament, no lligats absolutament a cap grup generacional o moda artística. Són fets des de la lucidesa cultural d'un jove de poc més de 24 anys. Som a l'altra banda del Segre. Aquest punt inclou biografia del poeta, obra escrita i recuperació històrica de la seva vida i obra. La primavera de 1935, el jove doctor Torres passà una grip persistent. Com que no s'acabava de posar bé, va anar al Pirineu Lleidatà, a la Vall d'Espot, per fer salut. Allí Màrius llegia, passejava i contemplava. Dos anys més tard escriurà un poema sobre aquell paisatge, Camí de Sant Maurici. Retorna a Lleida refet i res no feia sospitar que el 18 de desembre de 1935 es manifestés contundentment la tuberculosi, com recorda el propi Màrius en el seu dietari íntim, amb un estiu sec i tallant, ràpid, nerviós i angoixant. Era dimecres. Estava fent companyia a... Fumava, tossia. De sobte, sang. Farmàcia Clavera, telèfon doctor Serra, vinc a casa seva, ràdio, infiltrat. Casa. Xita, despatx. Aquell nen de xarrampió que passava de 40. El pare que tenia junta joventut i va venir a 2:15. Aquella gran fe, voluntat en curar-me. Vull anar al sanatori, vull anar al sanatori. Les visites de la família, el son de plom de la nit. El 22 de desembre va ingressar al sanatori de Puigdolena, on va viure fins la seva mort. La tuberculosi significà un trencament en la vida professional i un allunyament brusc i inesperat d'un nucli familiar i de la ciutat on havia nascut. La vida al sanatori, malgrat les desfavorables condicions físiques, va afavorir unes condicions de temps i de concentració i va propiciar el pas de metge que fa versos a poeta líric. La guerra des del sanatori. Màrius Torres va viure la guerra d'Espanya reclòs al sanatori. En va ser un testimoni conscient i angunieixat. Durant el conflicte va patir molt per la sort del seu germà al front i per la resta de la família a la rereguarda. Quan a l'abril de 1938 les tropes del general Iago ocupen la ciutat de Lleida, el Segre es converteix en el front de guerra. Víctor Torres formava part de les tropes republicanes situades a aquesta banda del riu, des d'on es veia la seva llar ocupada pels rebels, i li explicava el seu germà.
tal com ho escriu en una carta a Mercè Figueres. El Víctor em va explicar una sèrie de coses curioses. Ara com ara, casa nostra és el reducte més avançat de l'afecció a Lleida. I com les nostres avançadetes són a 100 metres escassos, al pedregal a l'esquerra del riu, des d'allí es veu el que fan els polls que campen pels nostres andurrials. De moment fan servir la nostra ràdio d'altaveu, els miserables. Espero que els nostres artillers no tardaran a fer-la callar. No ho sé. Em sembla que les cases no tenen ànima. Si en tinguessin, la nostra hauria sofert molt de no haver-se pogut enforzar verticalment abans de lliurar els seus secrets, la seva intimitat, a una gent que ha de gaudir tant en la seva desfeta. L'horta a l'obra de Màrius Torres. De la descripció de la natura a fer-ne ús per a la vocació del pare. Des de ben petit, Màrius Torres feia passejades per l'horta amb el padrí patern, prop d'aquí i passada la Séquia Torres, d'origen medieval, on es va fer la famosa foto amb ell, el pare o l'amic d'adolescència Frederic Godàs. Entre la producció poètica de 1935 hi ha poemes sobre paisatges de l'horta, com Camins fondals. En llegim la primera estrofa. Camins fondals. Vora les séquies, sonores companyes, els caminets fondals de tamarius, bardisses i pollancs, murtres i canyes, menen a ignots paradisos ombrius. Com hem explicat abans, la referència a l'horta a molt lluny d'aquí ja no és descriptiva. Els elements del paisatge compartit amb el pare en les passejades de quan era adolescent serveixen per a l'evocació de la figura paterna. La caiguda de la ciutat d'ideals. Espai d'homenatge. En aquesta plaça, que duu com a nom el d'un líder de l'andalusisme, Blas Infante, trobem les 8 torres de les paraules, 8 províncies andaluses. També hi ha un homenatge a Màrius Torres a partir del seu emblemàtic poema La ciutat llunyana. Manen Domingo va voler representar les torres altíssimes i en els vidres d'un espai de la plaça i podem llegir les estrofes del poema esmentat. Ara en sentireu la primera, tercera i quarta estrofa. La ciutat llunyana. Ara que el braç potent de les fúries aterra la ciutat d'ideals que volíem vestir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa? Més llunyana, més vella, una altra n'hi ha potser que ens envia per sobre d'aquest temps presoner. Batecs d'aire i de fer. La dura veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels pelegrins. Som a l'antic barri del Canyaret, al peu de l'escultura a Màrius Torres. Seguim amb la biografia. La derrota dels republicans va incidir en els 4 darrers anys de la vida de Màrius Torres. L'ambient al sanatori es va fer políticament més irrespirable i va haver de patir l'allunyament forçat per l'exili dels seus familiars i amics. Va ajudar a suportar el seu aïllament l'escalf del grup d'amistats del sanatori. La propietària, Maria Planes, la Mercè Figueres, la mà alta dels seus versos, i la seva germana Esperança, les anomenades tres amigues. I també el metge Josep Saló. Només l'octubre de 1942 va poder conviure uns dies amb la seva germana Núria, que va passar clandestinament la frontera i es van trobar al Mas Blanc, una masia propera al sanatori on les amistats l'havien traslladat per veure si millorava la seva salut. Aquests 15 dies, amb la Núria, van ser un bàlsam per al poeta. Allí, el dia que feia 32 anys, va escriure el poema Aniversari. Aniversari. Que en els meus anys la joia recomenci sense oblidar cap cicatriu de l'esperit. O pare de la nit, del mar i del silenci. Jo vull la pau, però no vull l'oblit. A primers de novembre, van retornar el poeta al sanatori pensant que la salut havia millorat. Però el 29 de desembre d'aquell any va morir a la seva habitació,
envoltat del grup d'amistats. L'endemà va ser enterrat al cementiri de Sant Quirze Safaja. La seva poesia va restar inèdita. Des de 1941, alguns poemes van ser llegits en sessions organitzades per Humbert Torres entre els intel·lectuals catalans exiliats a Montpellier i a Prada de Conflent, com Rovira Bertili, Pompeu Fabra, Pau Casals, Carla Riba, Clementina Arderiu... La primera edició de la seva obra es va fer el 1947, a l'exili mexicà, a Coyoacán, sota la cura de Joan Sales. I la primera edició a Catalunya és del 1950, a la prestigiosa col·lecció Llibres de l'Ossa Menor. En una Lleida de postguerra culturalment desèrtica, la figura de Màrius Torres es va silenciar. Pensem que la família Torres representava el pitjor per al franquisme. Era republicana, catalanista, espiritista i fins i tot, segons ells, eren maçons. Només petites iniciatives van gosar trencar el mur de silenci que planava sobre el poeta, com l'exhibició del poemari de 1950 a les llibreries Guimet de Lleida i Güell de Targa, o el seu petit ressò d'aquesta edició a la premsa lleidatana, La Mañana, Ciutat, Labor, però sobretot la valoració i divulgació que en van fer Guillem Viladot i Josep Vallverdú. El 1962 es va fundar l'Esbar Màrius Torres, un dels dinamitzadors culturals de l'època, que el 1967 va organitzar el primer homenatge a Màrius Torres en el seu 25è aniversari de la mort. En plena crisi del franquisme, també, el 1975, per iniciativa del professor i poeta Jordi Pàmies, hi va haver la campanya a favor de donar el nom del poeta a l'Institut d'Ensenyament Mitjà de Lleida, amb la posició del darrer ajuntament franquista. La polèmica va ajudar a popularitzar el poeta. Hem d'esperar fins al 1992 el primer homenatge important institucional en el 50è aniversari de la seva mort. L'anomenat Any Màrius sorgí de la iniciativa de l'Ateneu Popular de Ponent, que va assumir la regidoria de cultura de la Paeria, i hi van col·laborar la UDL, l'Institut d'Estudis Ilerdencs i moltes altres institucions lleidatanes. D'aquella commemoració han quedat notables aportacions d'estudiosos, el catàleg de l'exposició que es va fer i aquesta estàtua de l'escultor Sáenz Jiménez, que representa molt bé com el poeta a poc va sorgint d'aquest mur gris de silenci de la postguerra. El 2001, Víctor Torres donà a la ciutat el llegat del seu germà. Una part, amb manuscrits, edicions, estudis, l'escriptori, fou cedida a la UDL i es troba, com hem vist, en un espai de la Biblioteca de Lletres. La documentació fotogràfica, duplicats de notícies de premsa, d'edicions i estudis, i els pocs objectes que es conservaven del poeta foren cedits a la Biblioteca Pública. El 2010, any del centenari del naixement del poeta, es continuà amb la divulgació i estudi de l'obra. Podem citar la nova edició de les poesies de Màrius Torres, de Margarida Prats, la celebració del primer Congrés Internacional Màrius Torres i la creació de la Càtedra Màrius Torres, dedicada a preservar i a difondre el patrimoni literari català i a la investigació i promoció dels estudis sobre l'obra i la figura del poeta i sobre la tradició literària de Ponent. Des d'aquesta càtedra s'ha impulsat el segon Congrés Internacional i les traduccions de la seva poesia a les llengües europees més importants. Els últims anys, les noves publicacions sobre la prosa i les cartes ens dibuixen un poeta més complet i un intel·lectual compromès amb els seus valors espirituals i polítics. Per acabar la ruta, volem recordar els escriptors que han escrit poemes d'homenatge a Màrius Torres, com Carla Riba, Jordi Pàmies, Pere Rovira, Ràfols Casamada, Albert Jané, Pep Coll, entre d'altres. I en una jornada sobre Miquel Martí Pol, era ineludible llegir algunes estrofes que va dedicar el poeta de Roda de Ter al poeta lleidatà, al seu germà de mort. Germà de mort, et pensaré molt lluny, germà de mort, perquè pel tornaveu del teu silenci se m'emplenin els versos d'enyorança. Et pensaré molt lluny per no oblidar-te, per créixer a la teva ombra, compartir-te secretament amb aquell jo tendríssim que es perfà, consirós, en les paraules,
i vell i tot encara estimo amb fúria. Només la teva veu i el teu misteri són certs en mi. Potser perquè em batega més lentament que mai la sang i em sento germà de mort, tan cansadament pròxim a tu que tot el cos se'm transfigura. Estem convençuts que la ruta literària és una bona estratègia educativa per diverses raons. Potencia l'educació de la sensibilitat, la implicació de l'alumnat en la lectura i recitació de textos. Fomenta el coneixement de territori i paisatge. Associa indrets amb nous continguts i, sobretot, projecta una mirada cultural nova, més enllà del valor urbanístic, sobre la realitat de molts dels espais quotidians, que sovint passen desapercebuts o se'n té una visió superficial o anecdòtica. Agraïm la col·laboració de Jaume Climent i Miquel Àngel Martín en la filmació i edició d'aquest vídeo. La seva ajuda ha estat imprescindible per aconseguir relacionar imatge i paraula en aquest enregistrament. Compteu amb nosaltres per fer aquesta ruta quan no visquem sota l'amenaça de la pandèmia. De vegades és més fàcil fer les coses que explicar-les. Us deixem en la tanca fi de Màrius Torres. Fi. Jo us dono gràcies d'haver vingut com ales, amor, angoixa, lentes hores de somnis que us heu tornat paraules. Ara que el braç pot tendre les fúries a terra, la ciutat d'idees que volíem vestir entre runes de somnis colgats més prop de terra. Pàtria, guarda'ns, la terra mai sabrà mentir. Entre tants crits estranys que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura amb què braços més lliures puguin retllar el teu sol.